Doncs és un plaer continuar parlant de cultura a esta hora de la nit en Contrapunt. Rebem així a l'estudi Toni Mestre, un fill i net de jornalers manxecs obligats a migrar. Ell va néixer a València l'any 89, és professor de llengua i literatura en diversos instituts, ha sigut professor i continua sent en diversos instituts públics valencians i tracta de rescatar veus silenciades i de fer memòria des de l'editorial Llibres de l'Encobert. És un plaer rebre en este estudi José Alberto López Camarillas. Bona nit. Hola, bona nit. El plaer és meu i estic molt agraït de poder parlar de memòria a la ràdio pública de tots els valencians i valencianes. Ha fet una investigació i ha editat un llibre que té per títol Estiu del 37, un recull d'unes 700 fotografies mai abans publicades, inèdites, amb una història colpidora darrere. Quina és la història d'este llibre Estiu del 37? Bé, la història principal és colpidora perquè estem parlant de l'assassinat d'un home, d'un lluitador per la llibertat i per la democràcia, però podríem dir que Estiu del 37 és una història de moltíssimes històries. En primer lloc, podríem parlar de la història de com arriben aquestes 700 fotografies a les nostres mans. I és la història d'una maleta. És una maleta que va viatjar des del País Valencià fins a Madrid, de Madrid anar al Brasil, de Brasil a Suïssa i a Barcelona fins a tornar de nou a València i que puguem rescatar aquestes fotografies que havien estat amagades per una família de Júlies, la dona, la filla i la neta d'este senyor assassinat, Arturo Lodeiro, que durant més de 80 anys han jugat la vida per preservar el patrimoni que tenien d'Arturo Lodeiro. I és una de les coses que més m'agrada a mi rescatar de la memòria que de moltes voltes no se veu, que és el paper que jugaren les dones durant la dictadura per a protegir la memòria. Qui era Arturo i qui era Julia? Comença per Julia, que és més fàcil perquè no ha estat tan estigmatitzada. Julia és una modista que va néixer a Jaén, però que la seva família migra a Madrid quan ella tenia uns mesos i que durant la Guerra Civil s'enamora d'Arturo Lodeiro, que és un anarquista que acaba d'eixir de la presó. Estava tancat per participar en una vaga de construcció que n'hi havia molt forta al Madrid quan esclata el conflicte. Si me pregunteu per Arturo, igual que les històries del llibre, puc donar-vos diverses respostes. Oficialment, per al franquisme, és una de les cares visibles de la Txeca de Fomento i per això suposadament va ser assassinat a l'abril de l'any 40 com tants altres. Però Arturo és molt més que això. De fet, en el llibre podem demostrar que tenia les mans netes, que fins i tot va a salvar a diverses persones independentment de la seva ideologia i que sobretot era una bona persona, un mecànic que l'únic delicte que tenia era voler canviar el món perquè ell, la seva família i tot el món poguera viure d'una manera justa i digna. Per què va ser condemnat? Quan acaba la Guerra Civil, el franquisme sap que ha provocat la guerra, que ha fet un cop d'estat i necessita posar les ferramentes de propaganda en marxa. De fet, que als tribunals populars, però fins i tot a les seus dels partits, sindicats i qualsevol edifici públic republicà tinga el nom de Txeca no és casual. El franquisme vol plantejar la Guerra Civil com una guerra d'alliberament nacional entre Espanya, que són ells, els nazis alemanys, els feixistes italians i els marroquins, contra els russos, contra els soviètics. Per això fa mediàtic, que fins i tot té molt de protagonisme la revista Setmana, apareix en el llibre, un judici a suposats responsables d'un dels tribunals populars que n'hi havia a Madrid, el conegut com el de Fomento.
I què vas sentir en conèixer la història? Què et va motivar? Quina flama interior et va néixer per a voler, diguem, posar-te a investigar? Com va ser aquest procés? A veure, com diu la gent més jove, no? Això de l'unboxing va ser una mena d'unboxing, no? Trobar 13 carrets de fotografies sense revelar, ja per mi ja tenia molta màgia. I també perquè part del nostre treball a l'editorial és fer literatura de les desheretades. Qualsevol història d'una persona, no? D'una treballadora que va ser assassinada, per a nosaltres és important. Òbviament, fins que no van revelar les fotos i vam investigar qui era realment Arturo Lodeiro, pensàvem que era un anarquista més, un republicà més, però a poc a poc, mentre anàvem coneguent detalls d'ell i sobretot anava també tenint una relació amb la filla i la neta, que vull saludar des d'aquí, les dues se diuen Julia, ja se va convertir Arturo pràcticament en un personatge més de la meva família. Volia saber realment què passa en ell i per què del misteri del material en el que apareix en Chiva. Perquè, clar, és molt cridaner que un senyor en l'any 37 aparega en un poble, no? com Chiva, amb 2 vehicles esportius, amb diverses càmeres professionals i amb material fotogràfic per a fer més de 700 fotografies com si estiguera fent-les en un mòbil. No? Era alguna cosa que no quadrava, n'hi havia alguna cosa que havien d'investigar. I hi ha pel mig també la figura d'un espia. Bé, o d'un possible espia. Aquesta és una de les hipòtesis que llança a la investigació. Jo separé la investigació del que ha passat un mètode científic que puc demostrar, que després si vols parlem d'això, però la hipòtesi que no m'atrevisc a dir al 100% era que Arturo era un espia de la pròpia CNT per a investigar una sèrie de successos que havia passat a Chiva. A Chiva, a l'inici de la guerra, n'hi hagué gent que s'afilia al sindicat per oportunisme i n'hi hagué una sèrie de fets violents que acabaren en l'assassinat d'un dels dirigents de la CNT de Chiva i l'empresonament d'uns altres militants. És una hipòtesi que Arturo anarà a veure què havia passat, com anava per la seva organització sindical. També posa en valor la que podria ser la primera denúncia per tortures contra el règim franquista, no? Sí, això sí que ho podem demostrar i parlar obertament. En la investigació, a banda d'estudiar les fotografies, ens centrem, no, en investigar i repassar el sumari pel qual condemnen a Arturo. Una de les proves, podria dir que era fins i tot l'única prova que gasta el règim per a condenar a Arturo, és que ell havia firmat una confessió declarant que havia sigut membre i que havia sigut responsable de l'assassinat de persones de dretes a Madrid. Però després de llegir desenes de cartes d'Arturo, n'hi havia alguna cosa a la seva signatura que no mos quadrà. I li encomanaren que registrara esta firma a una forense, grafòloga, i va determinar que Arturo havia firmat obligat i sota signes de tortura. Però la nostra sorpresa va ser mayúscula quan trobàrem en un arxiu separat de la causa una denúncia d'un militar franquista dient que havien torturat i obligat a firmar falses confessions a Arturo Lodeiro i a 3 presoners republicans, que era una vergonya per a l'exèrcit nacional pel qual ell havia lluitat i que si no canviaven estos policies aquesta actitud parlaria personalment en Franco. Això està fet en l'any 39 i l'enregistra en l'any 40 també. Això quant al context històric i quant a aquestes intrahistòries que envoltaven l'inici del franquisme, però tornant a la vessant de la història d'amor, és veritablement colpidor veure com aquestes fotografies estan preses
fins instants abans de la mort o de l'assassinat d'Arturo i amb un factor afegit com era l'embaràs o el tindre en vista el naixement d'una criatura just abans de la mort d'Arturo. Com es plasma aquest contrast entre el que són un recull de fotografies que reflecteixen una felicitat, la felicitat pròpia de l'enamorament d'una parella, d'un estiu qualsevol, perquè moltes d'elles serien les fotografies pròpies d'un estiu qualsevol, amb el tràgic final que esperava, no? Com és aquest contrast tan absolutament gelador. Sí, acabes de definir, no, l'essència que volien transmetre en el llibre, d'ahir que tinga aquest títol. Estiu del 37 és probablement l'últim estiu en el qual Julia i Arturo van ser feliços, no? Encara n'hi ha esperances de no només guanyar la guerra, sinó de fer la revolució social que volia fer Arturo. I l'estiu, que també té una pata agra, perquè Arturo estava a Chiva perquè havia sigut ferit a la batalla de Guadalajara, és un moment, no, en la rereguarda on tracten, no, d'evadir-se dels conflictes de la guerra, i per això moltes de les fotografies, no, són xiquets i xiquetes, no? Tracten, no, de reflectir una quotidianitat que en època de guerra és també revolucionària. Si no fora perquè de fons veiem a milicians o veiem els cartells del Front Popular, no semblaria que estiguérem en un estiu de la guerra. I sí, és colpidor també, no, descobrir d'una banda, no, que enmig de la barbàrie podem trobar aquestes fotos, no, aquests xiquets alegres, que a mi cada volta que mire les fotos no puc deixar de pensar en els xiquets i les xiquetes de Gaza, no, que estan enmig d'un genocidi, però que encara així, no, volen jugar, volen cantar, volen divertir-se. Tenim també fotos, no? Hem descobert com Arturo li demana la mà en la platja del Saler a Julio, no? La vida continua perquè al final, si no, mos moriríem, mos tornaríem bojos. Recordem quins són els principals escenaris valencians. Sobretot és Chiva i el Saler. Són els principals. Després n'hi ha fotografies ja a Cartagena i sobretot a Barcelona i Granollers. Però està sobretot centrat en Chiva, que vull aprofitar també, no, per saludar als companys i companyes del Centre d'Estudios Chivanos que ens han fet una ajuda per a localitzar els escenaris, i fins i tot algunes de les persones que apareixen en les fotos, terrible, brutal. Molt agraït estic també amb ells i elles. Però sí, el contrast és fort. Sí que és cert que també trobem algunes més pertorbadores, no? Com un cotxe amb llunes trencades per bales, com uns soldats darrere de la taula del bar en la qual estan prenent alguna cosa, imatges que sí que reflecteixen ixa tensió, ixe drama, però en molts casos, la majoria d'elles, són fotografies que demostren com, malgrat tot, la vida continuava volent obrir-se pas, no?, en les coses quotidianes i en les coses boniques. És el dramàtic contrast que es viu en qualsevol guerra. Com va ser el moment de trobar-te ixe tresor amb les fotografies? Com va ser ixe instant? Com va arribar a produir-se? A veure, no va ser res romàntic, que podíem fer una idea del que trobaríem, però sí que va ser, no? El moment en què arribes a saber de la seva existència, com es produeix? Pues tenia moltes ànsies, moltíssimes ganes de veure el que n'hi havia, poder ampliar les fotografies, poder investigar, no, la matrícula de qui és aquest cotxe que porta Arturo, que de fet ho vam aconseguir. Els dos cotxes que porta Arturo són d'un marquès del barri de Salamanca, que va ser, de fet, un dels primers olímpics espanyols. És curiós. Era curiositat, era voler saber-ho tot de manera pràcticament obsessiva sobre
sobre Arturo i Júlia, i crec que al final, després de 2 anys i mig, hem fet un bon treball i que se pot veure en les fotografies, no? Que està fet amb molta cura, no? En el disseny de Willy Kaminsky, per exemple, les aportacions que ens han fet la filla i la neta d'Arturo, la investigació. Estic orgullós de la feina ben feta i crec que també pot ajudar sobretot a posar-li cara a aquestes persones que durant tant de temps han estat, no, vilipendiades, que han tingut un estigma, o bé hem parlat d'elles com si foren números, no? Eren aquestes persones que van assassinar, s'enamoraven, se'ls trencava el cor, se divertien, bevien vi, jugaven a la piscina, mostraven orgulloses les seues mascotes, eren persones com nosaltres. I això ens fa recordar que la barbàrie sempre està a la white, que per molt que sembli que a nosaltres mai es tocarà, no hem de donar per segura la democràcia, i menys en aquests moments en els que vivim, que sembla que pugui estar en perill. De quina forma va morir o en quin estat de pau o de por o combinació de tots dos va morir Júlia l'any 2000? Júlia va morir sense saber ni tan sols que el seu marit havia estat soterrat de manera digna. N'hi ha un trencament, la família d'Arturo, tot i ser ell anarquista, és una família conservadora. El pare d'Arturo és un militar africanista i un dels seus germans és un militar també franquista, i la família se trencà. De fet, una de les coses de les quals estic més orgullós és que gràcies a aquest treball la família s'ha pogut reconciliar. Júlia morí pensant que la família d'Arturo l'havia abandonat en la presó, que no havia mogut un dit. El que hem descobert a la investigació és que la seva família, tot i ser de dretes, fins a l'últim dia va lluitar per salvar-lo. El militar franquista, que després va tindre conseqüències, que va denunciar a la policia franquista, era el germà d'Arturo, i Arturo, que se quedà en la pena de que son pare no el visitara a la presó, el que no sabia és que son pare també havia sigut processat per tractar d'ajudar Arturo i denunciar fins i tot davant del ministre de l'exèrcit les barbaritats que estaven fent en Arturo i els seus companys. Això Arturo mai ho sapigué. Per això tinc també l'espineta de que Júlia no sapiguera que no havia sigut així. Què significa la família de Júlia per a tu? És ja part de la meva família i jo considero que també forma part de la seva. Al final hem estat parlant quasi 3 anys a diari, hem plorat junts i juntes, ens hem emocionat, hem anat coneguent pràcticament a la vegada qui era el iaio Arturo, i és que són coses molt colpidores que toquen el cor. Parlaven de com va morir Júlia, però també sabem com va morir Arturo, perquè ho va deixar enregistrat en la seva carta de comiat. Arturo només li deixa a la seva filla un missatge, i és que siga educada sense rancor, que perdone fins i tot als que l'han matat. Un altre desig d'Arturo és que abracen per ell, ja que no pot, al seu germà, que també era republicà, que estava exiliat en França, que després torna i no arriba a temps i passa també per camps de concentració. I sobretot Arturo va dir que se n'anava també en part content perquè li havien concedit l'últim desig, que era casar-se in articulo mortis en Júlia. Arturo va ser assassinat el dia de la seva boda. De segur que de les 700 fotos seleccionades en tens alguna de favorita. Quina seria? A mi m'agrada molt una que està a Arturo baix del Ford B8 del marquès, el cotxe este expropiat, i Júlia li mira des de dalt, se nota, se pot percebre l'amor, el mira desafiant, no se troba que és una foto prou romàntica en el paisatge, no sé, crec que és el que representa l'essència d'aquest estiu, de l'estiu de l'amor
de la revolució, i com deies abans, no? És una llum en aquesta foscor, que al final les fotografies són llum també en la foscor. Doncs moltes gràcies per acostar-nos eixa llum en la foscor, eixa història d'amor en plena guerra civil, eixes fotografies i el retrat d'una època. Estiu del 37 és el llibre que ens ha apropat José Alberto López. L'enhorabona pel treball d'investigació. Moltíssimes gràcies. Bona nit.